Bona tarda. Com se diu vostè? Manuel Sansadó, per a servir. De quina casa sou? De Tivissa, de los dient de Caperesans. De Caperesans. I ara on viviu? Ara, actualment, visco a la Serra. A la Serra. Què em podeu explicar dels records de la vostra joventut a Tivissa? Home, coses bastant dolentes, però aquella època era el que era. Quin any vau néixer? Quin any vau néixer vostè? L'any 28. L'any 28. Mm. I què m'explicau doncs de la guerra? Doncs bueno, va deixar la guerra, va passar la guerra, i a la guerra, que era l'any 36 o 37. El 36 va començar. Sí. Jo resulta que vaig anar al col·legi només 15 dies, amb un mestre que li diuen Pasqual de Tivissa. On te la feu, el col·legi, aquests 15 dies? On t'ho feu, això? El col·legi, a l'escola que hi ha a Tivissa. L'escola que hi ha a Tivissa. I després, pues, va estellar la guerra i ja no vam anar cap col·legi. I després, a Tivissa, amb la guerra, se va formar una cosa que diuen la col·lectivitat. Sí. Col·lectivitat. I el pare i meu germà, que li diuen Antonio, que és mort, doncs se van apuntar a la col·lectivitat i treballaven a la col·lectivitat, pues, la gent treballadora del poble. I jo, que tenia uns 6 o 7 anys, vaig anar a plegar ametlles a la Plana Miquelina. Poc estrament d'això, eh? 6 o 7 anys, eh? Perquè allò a la col·lectivitat que et donaven quatre tomàquets, una mica de vi, una mica d'oli i tot això. I després de la col·lectivitat, que va ser ja la guerra, doncs després resulta que vaig estar a mosso 3 o 4 mesos a Cal Tamboner. Que el noi de el fill de Cal Tamboner va anar a la guerra i es van quedar les dues germanes i la mare. I vaig anar a mosso, sense guanyar un duro. I jovenet? Home, doncs devia tindre 7 o 8 anys. 7 o 8 anys. Devia tindre, sí. Bueno, vaig estar uns 3 mesos que no em donaven res, només me donaven una dotzena d'ous cada setmana quan anava al poble, que era el mas de Natocs. Ah, Natocs. Era proper, eh? Sí. La mare estava molt contenta perquè em donaven això dels ous. I allí vaig estar aquesta temporada. I després, que devia tindre ja uns 8 o 9 anys, vaig començar a treballar de paleta de menobre al Borni. Ah. L'ovell del Borni. Però no sé si era abans o després. Després del Borni, també vaig treballar per un que li diuen Ramon de Guitarres, amb mosso, que em donava un plat de recapte i 2 pessetes del dia. Que Ramon de Guitarres és l'entrada de vista de Mont de Camorràs, aquella casa que ara ha fet nova. Allò, allí vivia un de Ramon de Guitarres que va vindre aquell senyor de Reus, que no tenia fill, que era família de Chopina, que d'aquí va ser que jo algunes vegades entrava al patronat i no pagava, perquè eren les pel·lícules i coses així, tot això. Bueno, i després d'això, pues, vaig anar a treballar per Cabaltesà, que eren dos germans. Cabaltesà, els Obagues, a totes les finques. I va passar també uns anys. I després, pues, de la guerra, ens van fer marxar a les moles, a la caseta que teníem a la mola. Quina mola era? La mola de Pere Sants. De Pere Sants, la vostra, doncs. I allà a la mola vam estar 2 o 3 mesos i allí va bé, resulta que vam fer davant de la caseta un sequer de rames de pi i la mare va anar al poble a Tivissa al cap dels 3 mesos i després se va cremar tot, tota la caseta es va cremar tot. I resulta que amb una cartera, en aquella època, la mare no sé com Déu com ho devia fer, que tenia 700 pessetes, i va caure la cartera i va caure una teula damunt i es va salvar els quartos. És tremendo això, eh? Que era en Capitàlia? En aquella època. En aquella època era tremendo, eh? Bueno, i allí vam passar, se va cremar la caseta i d'allí vam passar amb una caseta, que era la guerra, davant del barber, d'aquests, del barber, com se diuen? Pallasso. Pallasso. Davant hi havia una caseta que era de Cap Víctor,
i vam anar allí. Sí, tu, sí, aquesta història. I després d'allí devia passar uns mesos, perquè vam fer marxar la gent del poble, que quasi no calia que fessin marxar. Però vam fer, després d'uns mesos i vam tornar a anar al poble, a Tbilisi. Però això ja devia passar dos o tres anys. I després ja vam treballar a la col·lectivitat, el pare i el meu germà i tot això, i jo devia tindre 7 o 8 anys i treballava també a la col·lectivitat. I què se'n recordeu més del període? Calla. I després resulta que a aquesta edat, que devia tindre jo potser uns 10 anys o 11, vam fer un tracte a les Rojales, de Tbilisi, per anar al Mar de Rojals. I resulta que vam treure el fem, vam fer els clots dels ametllers i després vam ser a l'hora de la veritat de comprar una mula per 30 duros i no me'ls va voler deixar els 30 duros. Imagina't que ara 30 duros... De res. Bueno, i va ser la nostra salvació. I després, clar, va passar això aquest temps i ja mos vam fer per allà als 13 o 14 anys. I va ser que tots els germans, n'hi havia dos o tres que eren bessons, petits, la germana i tot això, i mos va sortir l'ocasió, als 14 anys que jo tenia, d'anar a la serra a treballar per una cara que tenia Cal Navàs, que em penso que aquella època era la segona més rica de la serra. Primer era el Mas de l'Arany i després era la Navassa. I allí guanyàvem poc, però mos va sortir la loteria, perquè esmorzàvem, dinàvem i sopàvem cada dia a casa. Que a Tbilisi havíem de fer 5 cistells per anar a treballar i caminar una hora i mitja o dos. La Devesa, aquí, cap allà i tal. Això és tremendo. Doncs bueno, aquí vam estar a la serra i aquí vam estar al cel, perquè no mos manava ningú. I un any vam plantar 20.000 ceps. 20.000 ceps, que aviat se diu. I el pare era un gran empeltador d'Ullet, Pere Sanz. I escoltem, i aquí vam estar a la glòria. Però després vam passar uns anys que vam viure molt bé treballant, menges i això, i després mos vam fer grans, i Manel, que Manel ja tenia el cap de la jardineria que hi va néixer a Tbilisi, per estar a l'Ajuntament de Barcelona i treballar a l'Ajuntament de Barcelona, i vaig lograr poder ser encarregat de l'Ajuntament de Barcelona. I vaig marxar d'aquí, que tenia 29 anys. I vaig treballar per un senyor 10 anys de jardiner, que hi vaig anar per recomendació, un tal Rigola, que era el millor del Barcelona en aquella època. 10 anys. Després vaig treballar 10 anys amb una fàbrica d'encarregat, que vaig entrar per recomendació, de globos. I després vaig entrar a Parques i Jardins 13 anys d'encarregat amb un juguit i la Sagrada Família, les dues places de la Sagrada Família i el Passeig de Sant Joan. Bueno, allò va ser, per mi, Amèrica. Amèrica. I la dona era de la serra. I despreciava molt la serra, l'estimava molt la serra. I per esport. No, mena, és tranquil. I després vam comprar un hort aquí a la serra, que tenia la casa i a Pairal, i ella sempre tenia cap. No, tranquil, Manel. Ella a la serra i Manel a Tbilisi. I bueno, els anys van passar, i em vaig jubilar, que vaig ser, potser un fallo, però clar, la vida no se sap, als 60 anys, que havia cotitzat 47. I esclar, vaig als 60 anys, i vaig anar a les oficines, i em van dir el que guanyaria cada... que em quedaria de sou, cada mes. No. I vaig dir, doncs, bueno, plegaré i treballaré 9 anys pel meu compte a les Tres Torres, que és el millor de Barcelona. Tres Torres, Pedralbes i tot allò de Sarrià. Allò, escoltem, 9 anys. Però després va passar una cosa, que guanyava molt però gastava. Anava al restaurant i això i l'altre. I després me vaig voler retirar perquè amb l'hortet i la paga, t'he vist, a la serra estava bé. I aquí faig tomàques, hamburgínies, patates, dono de tot i encara ven. I encara en sobra. I encara ven. Espereu.